Tomàs, encara no hem acabat. A si tardo gaire més a pujar, no queda ningú a la sala. A veure. Seieu, seieu. Comencem amb el món grec, però tant el grec com el romà són mons comuns que ens han civilitzat a nosaltres mateixos, formem part d'aquesta civilització. Per tant, també ens ajuden aquestes peces a entendre aquests dos mons. I més lluny d'aquests dos mons, és una col·lecció molt curiosa, amb molt bon gust. I jo crec que les meves primeres paraules han de ser doncs, de record per a tots els familiars de les víctimes d'aquest tràgic accident que va passar als Alps francesos el dilluns passat. El seu contingut és una exposició molt maca de veure, molt maca de visitar, que requereix temps i també un cert estudi perquè s'ha treballat a fons. També en Jaume Simón, una vegada més com a coordinador de tots aquests mesos que porteu treballant-hi i que des d'un primer moment ho vas prendre amb la il·lusió que et caracteritza per poder-nos oferir en el poble de Llançà i en els seus visitants les properes setmanes aquest producte també tan important, i també a la Regidoria de Cultura i a la Núria i al seu equip per creure-s'ho i apostar-hi. A vostès per l'assistència. I ara, a part de que tindrem l'exposició per part tant de la Meritxell com d'en Joaquim, el que ens pertoca és agrair a en Gui Jules, que li demano, si vous plaît, si vous voulez venir avec moi, que on donarà un petit cadeau. Vous montez ici? Li farem entrega, evidentment, del DVD i del catàleg, que és un llibre, pràcticament, i jo crec que es mereix un fort aplaudiment. Tenir el que ens ofereix el senyor avui és un honor, és una responsabilitat i és un goig. Amb tots vosaltres, en Joaquim i la Meritxell. Bé, bona tarda, gràcies, alcalde, regidora, Jaume, gent de Llançà. Nosaltres serem molt ràpids, perquè jo crec que el que hem de veure és allà dins de la sala i per tant allà ens desenvolupem més bé en el seu ambient perquè veureu les peces directament. I fixeu-vos que de seguida veureu que hi ha una associació de color amb espai, amb tema, que a més a més és coincident amb el catàleg. En el catàleg veurem que obrim amb el món grec amb aquest color blau que el tenim corresponent aquí. Després passem al món romà, que li correspon al color vermell, al món d'Afganistan al color groc i al món d'Amèrica al color verd. De manera que tenim un identificador primer, que és aquesta relació cromàtica amb les peces. Aquí s'exposen 90 peces en total, distribuïdes en els 4 espais. Per tant, una bona representació d'aquest món de la coloplàstia, d'aquest món també fet amb motlle, per tant, fàcil de reproduir i amb un material barat, que per tant permetia fer molt assequible la compra d'aquests elements a la gent que els comprava per acompanyar el món funerari o el món cultural, i completaríem una mica aquest món, aquesta visió del món romà. Vaig a reprendre el que s'ha explicat de recolliment, és el recolliment del cabell, que després, fixin-se, que fan ja molt iconografia, perquè després els llibres van pelats. És a dir, que tina el teixit que ens sortia com a teixit maia, si no en recordeu, jo ja ho deia, que si era maia l'havien de tornar, perquè realment n'hi ha molt pocs. És un teixit de la cultura ximú, que és a la costa dels Andes centrals.